Bones, en aquest vídeo del mòdul aprendrem a crear lliçons interactives que veureu aquí en el menú de la barra lateral esquerra, que és una opció beta, encara està en proves. És per crear lliçons mitjançant diapositives i que siguin interactives. Si aneu al cercador, veureu, per exemple, si jo poso aquí el Universo, veureu que aquestes lliçons que han creat els usuaris no les podem afegir si no tenim un compte Super. Veus? Per exemple, això és una lliçó, això és un quiz. Si jo li clico en aquesta lliçó, me deixa l'opció de guardar, però no me deixa copiar i editar si no tinc un compte Super. Només perquè ho sapigueu. Però ara jo me n'aniré i crearé una de pròpia. Posaré, per exemple, aquí prova i categoria o categories que siguin necessàries. Li donem siguiente. I veurem que se mos obri la diapositiva principal, on aquí, a la barra lateral dreta, puc canviar el títol, posar una descripció, canviar la imatge de capçalera, que pot ser d'una prefixada o donada per quizzes, o bé puc afegir una del meu ordinador. També me deixa canviar la lletra, el tipus del títol i el tipus del cos. Puc agregar diapositives noves aquí a la barra lateral esquerra, m'ho dona diferents opcions de diapositiva que estan predeterminats, o bé creem una diapositiva de pregunta. Veus aquí opció múltiple, capsa, emplenar espai en blanc, enquesta o resposta oberta. També tinc l'opció aquesta de preguntes de teletransporte, que és afegir preguntes, mireu, ara li donaré, per exemple, aquí, preguntes de teletransporte, fixeu-vos, puc afegir preguntes d'altres quizzes. Ara jo crearé aquesta, que seria, per exemple, a quina illa ens trobam, i posaré diferents opcions, Mallorca, Menorca, Eivissa, etc. I veus, me van apareixent aquí enmig com ho veurà l'alumnat. Després seleccionem la resposta correcta i tinc la possibilitat de posar la pregunta fórmules matemàtiques, imatge, àudio i vídeo. I a les respostes, fórmules matemàtiques i imatges. També podria determinar quant de temps vull que l'alumnat pugui respondre a aquesta pregunta i passam a la següent. Agregam una altra diapositiva, pregunta de teletransporte, veus, incluir proves públiques, puc afegir qualsevol pregunta d'un quiz públic. Si jo ara, per exemple, li donés aquí, añadir, se m'afegiria una diapositiva amb una pregunta pública de teletransport. Veus? Aquí. Una vegada que jo tingui tot aquest qüestionari acabat, mireu les opcions de configuració aquí a la roda dentada dalt, canviaré i posaré l'idioma, cercaré l'idioma. Això serveix per després, en els cercadors, altres usuaris ho tinguin fàcil. I el nivell o etapa que jo vull, que trob que és adequada. Per exemple, entre quarta i sisè de primària. Després puc posar aquí si és públic per tothom, privat només per jo o accessible mitjançant enllaç, i en aquest moment el que me fa és me genera un enllaç per compartir. També puc afegir persones a col·laborar a la meva lliçó, i puc dir a altres professors que col·laborin. Una vegada que tenim això, guardam i està en mode esborrany. Si jo vull que se pugui jugar immediatament, ja hauria de dir publicar. Una vegada que el tenim publicat, ja el tenim a la nostra biblioteca i puc iniciar una lliçó en aquest mateix moment o assignar-la com a tasca amb una data personalitzada o sense data límit si jo vull que sempre estigui disponible. També podria assignar una classe de Google Classroom i ja estaria creada. Aquesta lliçó, veus, aquí podem veure totes les diapositives que s'han d'anar creant, podem veure les respostes correctes i també podem veure com quedaria. Si jo veig com que quedaria i començaria a jugar. Puc guardar-la a una col·lecció que ja tingui creada, puc compartir-la amb altres persones, igual que hem vist anteriorment, o puc editar-la en aquest mateix moment. També me deixa duplicar si vull aprofitar gran part de les diapositives per una altra lliçó que sigui parescuda. I res més, si tornem a la biblioteca, veurem que se mos ha creat la lliçó prova aquí i ens diu quantes diapositives té i quantes vegades s'ha jugat.
D'acord. Res més. Això és tot.